Doncs amb aquesta versió dels dos de Smoke Rings, nosaltres que comencem a viatjar amb la nostra furgoneta. Ja ens ho ha dit el David, que avui tindríem un viatge animadet, que segurament que no ens deixaria parar quiets, ben asseguts en aquesta furgo del Camp de Tarragona, del carrer Major, així que el que nosaltres fem és ens posem a viatjar. I on ens adonem per començar és a la capital, a la ciutat de Tarragona. Tot el que passa al carrer Major de Tarragona t'ho expliquem des de Ràdio Ciutat de Tarragona. I ens adorem en aquest punt de la nostra geografia perquè avui hi ha de promoció del seu treball, del seu disc, un cantautor del Maresme, l'Abel Munner, qui l'acompanya ara mateix als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona és el nostre company, l'Adrià Regasens. Adrià, bona tarda. Bona tarda, Edu. Doncs com... Disc, no sé si tu ja has pogut escoltar alguna coseta i fer el xafarder, que això ens agrada molt. Sí, ara mentre esperàvem, justament estàvem fent aquí unes proves de veu i de guitarra amb l'Abel, que ja el tenim al estudi. Abel Munner, bona tarda, benvingut. Hola, bona tarda. Amb aquest primer disc, primer treball, tots dos junts. Tots dos junts, sí. Això, aquest títol, a què es deu? Aquest títol es deu a bàsicament tot el conglomerat de cançons que hi ha en aquest treball, que mostren sempre una dualitat, i són cançons d'amor, però no només d'amor de parella, sinó amor cap a algun ser estimat, i sempre hi ha aquesta dualitat d'amor entre dos sers. Uh-huh. Quantes cançons conformen el disc? Quin és el teu estil? El disc són 12 cançons, 7 en català i 5 en anglès, i és estil pop, tot i que té moltes influències del blues, del folk, del country fins i tot. Molt bé. Les teves lletres, de què parlen? Ara ho deies també, sobretot temes d'amor. No sé si les composes tu o... Sí, les cançons les composo jo, tant la lletra com la producció en general. Tinc una banda, que cadascú evidentment diu la seva, no? Però bé, al cap i a la fi és una feina bastant personal i un treball molt, molt autobiogràfic. Uh-huh. Quines serien les teves influències, els teus referents? Doncs mira, bàsicament música nord-americana, i ja seria John Mayer, així com a música així una miqueta més moderna, Jason Mraz, o ens en podem anar als clàssics del blues, B.B. King, Ray Charles, etc. Molt bé. Sempre s'ha sabut, no?, que el món de la música és complicat. Quina és la teva experiència? Explica'ns qui ets, d'on provens, com has aterrat en aquest món de la música, perquè et coneguem millor. Doncs mira, jo sempre he tingut la música com una passió, però sempre havia sigut un hobby, no?, per mi. Jo sóc enginyer, de fet, de carrera i de màster, no? Va arribar un moment que jo tenia la música com a hobby, estava treballant en una empresa, estava de pràctiques i se'm va oferir doncs, el contracte sobre la taula, no? La clàssica situació de què faig, i em vaig plantejar de, doncs, bé, si no ho intento ara, no ho intentaré mai, no? I aquí estem parlant. I has pogut comprovar que és complicat trucar a les portes, arribar-hi... És complicat, és un món en el que si no saps com obrir les portes o no tens qui te les obri, és complicat, però bé, suposo que com tots els mons, no? La seva manera. Escolta, Abel, què estem escoltant de fons? Mira, que ara hem deixat els Smoke Rings, que són la banda sonora d'aquest viatge, però... Explica'ns què escoltem ara. Escoltem Tots dos junts, és la 12a cançó. No, el treball no pren el títol per aquesta 12a cançó, curiosament, sinó pel que he comentat abans, però bé, és una cançó que conclou una manera el treball, una cançó d'amor, una cançó d'enyorança, i bé, és el 12è tema del treball. I el single... Qui són tots dos? Tots dos, en aquest cas, és la història d'amor entre una parella, en el cas d'aquesta cançó, i res, és una parella que es troba a faltar quan no estan junts i anhela en el fet d'estar plegats. Ara comentaves que aquesta és la cançó número 12, però el single és Matins. El single és Matins, és la primera cançó. És una cançó que vaig escriure com a regal, entre cometes, a la meva parella, quan vam fer 2 anys i mig, sense cap altra intenció que escriure una cançó i ja està. Plena d'elements quotidians del moment que estàvem vivint en aquella època, i res, la gent la van escoltant i cada cop van arrelant més, no sé si perquè tota aquesta quotidianitat d'alguna manera la gent s'hi sent identificada, però ràpidament es va convertir en la cançó més estimada i bé, la vaig haver de fer single. Ets un romàntic, doncs. Soc un romàntic, sí, no ho puc evitar. Es lliga més amb el món de la música, això de... Ara ho dius tu, composant una cançó a una noia? Suposo que sí. Jo la veritat és que pràcticament des que vaig començar això estic en una relació amb la meva parella i... Tampoc t'ho sé dir en primera persona, no? Però suposo que sí, d'alguna manera. Aquest tema, Matins, ja té també el videoclip. Explica'ns una mica com ha anat aquest rodatge, què mostra la història.
Doncs el videoclip de Matins es pot veure a YouTube i és un videoclip del qual estic molt orgullós, sobretot per tota la trama que es mostra. És un videoclip que parla d'una història d'amor entre un noi i una noia. Són artistes, els dos són pintors, en aquest cas, i d'alguna manera quan estan separats són feliços però s'anhelen, es troben a faltar l'un a l'altre, no? I mostren aquesta connexió que tenen a través de l'art, a través de pintar una pintura. Aquesta pintura l'ha pintat una noia de Mataró, que es diu Verònica, és aquarel·lista, i mostra una història antiga, tradició japonesa, que diu que dues persones estan unides amb un fil de color vermell, invisible, que les uneix dels dits petits de les mans. I d'aquí el quadre que es mostra al final del videoclip, que els dos estan pintant per separat fins que no es troben, doncs va tot al voltant d'aquesta història, aquesta tradició japonesa. Doncs, Abel, has vingut acompanyat de la guitarra. Jo, quan entrevisto algun grup, algun cantant, m'agrada que m'actuïn en directe. Per tant, tens ara uns minutets perquè ens puguis fer... Quin tema ens faràs? Us tocaré Petita, la quarta cançó del treball. És una cançó que vaig escriure per la meva gateta, quan es va posar molt malalta. I bé, diu així. Molt bé. Ets tan petita, tan especial, un pas enrere i després quatre endavant. Dia de pluja, vaig al volant, amb molta pressa és que tu ets el destí final. Passen 6 dies de molta por, tots es preparen perquè pot venir el pitjor. I de cop despertes i comences a menjar. La meva nena ja la puc anar a buscar. No hi ha causes ni perquès, no hi ha justícia en aquest món. I a més és que ella no ha fet res, però se n'han sortit malgrat tot. Tu tan petita com tu no n'hi ha cap, sense adonar-te'n a tots ens has ensenyat que malgrat les penes i tots aquells sotracs hem de ser valents i tenir molta voluntat. No hi ha causes ni perquès, oh no, no. No hi ha justícia en aquest món. I a més és que ella no ha fet res, però se n'han sortit malgrat tot. Causes ni perquès, oh no, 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 no hi ha justícia en aquest món. I a més és que ella no ha fet res, però se n'han sortit malgrat tot. Molt bé, música en directe, Eduard, això sempre està home, d'agrair. Està molt bé. Escolta, Abel, i quin és l'input que has rebut en aquest treball, en aquest Tots dos junts? Nosaltres ara hem tingut aquí un petit exemple, un testimoni, els nostres oients s'han haurat fet una idea, però les persones que t'han pogut escoltar, què t'han transmès? Doncs la veritat és que molta emoció en els directes que he pogut fer fins ara. La veritat és que han sigut directes molt emotius, molt propers, en els que la gent, la veritat, cantava les cançons, i és una experiència sempre molt, molt reconfortant, no? I tant això com la gent doncs, que ha pogut escoltar a través de Spotify o que ha comprat el CD, doncs sempre estic rebent un input doncs, molt, molt positiu i molt, molt agradable.
Ara la Bela m'explicava que avui està de promoció a Tarragona, però només ha actuat aquí, eh? Això ho tenim nosaltres. Escolta, sí, t'han cuidat bé per Tarragona o què? Molt bé, la veritat. M'he sentit superacollit, superacollit. Jo sé que l'Adrià, la gent de Ràdio Ciutat de Tarragona, escolta, són tots uns anfitrions, però com t'hi has sentit en un mes de novembre a la ciutat de Tarragona? Doncs mira, si t'he de ser sincer, no havia estat mai a la ciutat de Tarragona. Molt malament. Molt malament, la veritat és que molt malament. De fet, després d'haver estat aquí avui, ja he començat a planificar una escapada de cap de setmana per veure Tarragona i per veure els voltants, perquè la veritat és que és preciós. Ara ja tens programat una sèrie d'actuacions i de gires, per on et podrem seguir? Doncs tot això estarà anunciat a les xarxes socials, sobretot Instagram i Facebook. El dia 30 de novembre estaré a Sant Andreu de Llavaneres, el 5 de desembre estaré a Lleida, el 7 de desembre estaré a l'Hospitalet de Llobregat en format acústic, no en format de banda, i l'any que ve hi haurà nous anuncis. Quedarà pendent Tarragona, eh? Per descomptat, per descomptat. Ja per acabar, a nivell xarxes socials, web, on et poden seguir els nostres seguir? Es pot seguir Instagram, Abel Montné, directament, sense... Que és la xarxa del món, eh? Exactament, sí. Molt bé, doncs estarem molt atents. Perfecte. Gràcies, Abel. Merci. Abel, un plaer que ens hagis pogut acompanyar i sobretot que t'haguem pogut escoltar. Adrià, li haurem d'anar seguint les passes. I tant, estarem molt atents. Que vagi molt bé. Fins ara.